Em fa l'efecte que quan durant 2 anys surten més de quasi 2 milions o millor i 2 milions de persones al carrer, l'únic que es poden fer és escoltar-los. Vull dir, és que el votar no significa que Catalunya vulgui donar aquest pas. Inclús per la gent que no està d'acord en aquest pas tinguin el dret de poder-ho fer. Però no és que surten 4 persones, quan surt tanta gent, l'únic que es pot fer és escoltar-les, perquè la llei sempre s'adapta a la gent, com així és. El moviment casteller, aquest moviment que en la seva base fa pinya, mira amunt, s'enlaira i fa possible aconseguir els seus anhels i objectius. Això és el que hem fet avui, crec que d'una manera admirable. Vull agrair a Òmnium i als castellers del nostre país la magnífica representació del que és Catalunya i són els sentiments dels catalans i les catalanes. Enhorabona i moltíssimes gràcies a tots. En castellà una petita valoració. En aquest camí que estem fent amb molta alegria, amb molta determinació, amb molta fermesa. Estem caminant cap al 9 de novembre, que és el dia que decidirem quin futur volem pel nostre país i, com hem explicat avui, de quina manera volem participar en el futur d'Europa. Europa ens necessita. Europa és més rica, és més variada, és més interessant si hi ha la diversitat catalana. Per això avui hem volgut expressar davant dels nostres conciutadans europeus la nostra decisió fermíssima d'anar a votar el dia 9 de novembre. Ha estat un èxit, ha estat una altra sorpresa. Els catalans som un poble que de tant en tant, sovint, darrerament, ens donem a nosaltres mateixos i al món sorpreses. Una petita valoració. En aquest camí que estem fent amb molta alegria, amb molta determinació, amb molta fermesa. Estem caminant cap al 9 de novembre, que és el dia que decidirem quin futur volem pel nostre país. En aquest pas tinguin el dret de poder-ho fer, però no és que surten 4 persones, quan surt tanta gent, l'únic que es pot fer és escoltar-les, perquè la llei sempre s'adapta a la gent, com així és. El moviment casteller, aquest moviment que en la seva base fa pinya, mira amunt, s'enlaira. Em fa l'efecte que quan durant 2 anys surten més de quasi 2 milions o millor i 2 milions de persones al carrer, l'únic que es poden fer és escoltar-los. Vull dir, és que el votar no significa que Catalunya vulgui donar aquest pas. Inclús per la gent que no està d'acord. I fa possible aconseguir els seus anhels i objectius. Això és el que hem fet avui, crec que d'una manera admirable. Vull agrair a Òmnium i als castellers del nostre país la magnífica representació del que és Catalunya i són els sentiments dels catalans i les catalanes. Enhorabona i moltíssimes gràcies a tots. En castellà. I com hem explicat avui, de quina manera volem participar en el futur d'Europa. Europa ens necessita. Europa és més rica, és més variada, és més interessant si hi ha la diversitat catalana. Per això avui hem volgut expressar davant dels nostres conciutadans europeus la nostra